Una història és també una història passada en vídeo, en teatre, i també passat de la premsa internacional. Ma jo personalment sabia pas de quina manera la premsa madrilenca ha pres una història. És que has hagut un jour una visita de la televisió d'Espanya per explicar un problema de ce que és arribat. És que ha hagut un jornalista de l'ABC o de la Razón que s'han vingut a qüestionar per saber com se passaven les causes. Això és arribat o pas? En d'altres termes, Espanya ha un problema, és un problema d'ignorància de Catalunya. Aquest problema d'ignorància és ben degut també a l'absència de voluntat de la premsa madrilenca de saber el que se passa a Catalunya. Jo crec, pel que he viscut, hi ha de tot. És a dir, hi ha una premsa, uns mitjans de comunicació que directament han parlat de mi com un terrorista per demanar la normalització de la llengua catalana, no demanava res més, simplement la normalització de la llengua catalana, i per això m'han tractat de terrorisme. Però també és veritat que hi ha altres mitjans de comunicació, més que mitjans de comunicació, periodistes, que han intentat parlar de la situació més o menys normal, però els hi han prohibit. És a dir, hi ha periodistes que sí que tenen cultura. Periodistes que, per exemple, de mitjans espanyols que estan en una delegació a Catalunya, per exemple, i coneixen la realitat i veuen que no anem en contra d'Espanya, sinó que anem a favor nostre, no? Simplement. I aleshores aquests ho intenten explicar, però els hi prohibeixen des de dalt. I això passa, malgrat que hi ha de tot, oi? Hi ha periodistes d'això que van a fer mal a Catalunya perquè tenen molt clar el seu nacionalisme espanyol, i n'hi ha d'altres que treballen per un mitjà espanyol, però no necessàriament són espanyolistes, però malgrat això des de dalt els obliguen. I en el meu cas, el mateix dia que jo vaig anar a Madrid a l'Audiència Nacional, van parlar de mi alguns mitjans de comunicació, però van parlar de mi només aquell dia. El dia següent ja no en van parlar més perquè, segons ens va arribar per part d'alguns periodistes, van rebre directius de no parlar més d'aquest cas, perquè això trencava els esquemes de l'espanyolisme, no? Segons els quals els catalans som dolents, els catalans anem en contra d'Espanya, tal i qual, no? I aquí era jo que, diguem-ne, demanava la normalització del català, no anava en contra de ningú, sinó a favor d'una llengua més de la humanitat, no? I que ells anaven en contra de la nostra llengua, no? I llavors això els va desestructurar molt el seu concepte de nacionalisme. A l'estat francès, quan un professor fa l'ensenyament de la llengua espanyola, pas del castellà. Recentment hi ha hagut un problema de finançament i on parlava del bilingüisme de llengua històrica entre el català i l'espanyol, i hi ha la presidenta de la regió de Castella que ha explicat que a Castilla també hi ha bilingüisme anglès-espanyol. Donc en tractant els catalans d'estranger. És això, perquè concretament, si el bilingüisme d'anglès-espanyol a Madrid, el català és una llengua estrangera, perquè l'anglès és una llengua estrangera a Castilla, d'acord? Aquesta resposta és una resposta normal o és una fada que ha parlat? És rendu compte de la frase o no? Jo crec que això del bilingüisme és fals. Durant una temporada, durant uns quants anys ha funcionat això de dir bilingüisme català-castellà, però o trilingüisme a la Vall d'Aran, no? Ara ja no funciona. Ha arribat un moment en el qual es parlen moltíssimes llengües. En el conjunt de Catalunya es parlen més de 200 llengües diferents i en el conjunt de la Vall d'Aran no ho sé exactament, però es deuen parlar una cinquantena de llengües diferents també. El que hem d'aconseguir és que la llengua pròpia sigui la llengua comuna entre tots, que cadascú a casa seu parli la llengua que ell maternament parli, la llengua que vulguin, ens és igual, però la llengua en comú doncs sigui a la Vall d'Aran sigui l'occità i a Catalunya doncs sigui el català. Es continuïn mantenint les diferents llengües, però una llengua en comú. I ara tenim un argument molt bo, no? I és que és això, que es parlen tantes llengües arreu al conjunt, no? El conjunt de la Vall d'Aran, el conjunt d'Occitània, el conjunt de Catalunya, que no ens poden dir que hi ha bilingüisme, perquè no existeix, és fals el bilingüisme. Ara hi ha més de 200 llengües i com amb 200 llengües no tots podem aprendre aquestes llengües, no tots podem aprendre 200 llengües, tant de bo, seria molt maco, però com no podem aprendre les 200 llengües n'hem d'aprendre una en comú, i aquesta llengua en comú és el català o és l'occità. I el castellà passa doncs a segon terme, no està equiparat, sinó que el castellà és una llengua més com ho és l'amazic, com ho és el brasiler, com ho és el francès, l'alemany, el mandarín,
és una llengua més doncs, que de la immigració, no? El castellà ens l'ha portat la immigració i ara doncs, ho hem d'explicar, que el castellà és una llengua més, igual que és qualsevol llengua que ha vingut a qualsevol altra part del món. El castellà ve de més a prop, d'una zona geogràfica de més a prop que d'altres llengües, però és una llengua immigrant igual que la resta, i la llengua pròpia, l'única llengua pròpia és el català. Nosaltres hem de respectar totes, però la nostra llengua comuna ha de ser això, el català, l'occità o la llengua doncs, pròpia del país. Clamarem que l'entretén. Donc, és militant catalanista, has parlat de nació catalana, has la costum de parlar a la joventut catalana, en 4 frases. Si havies de donar una presentació d'Occitània als militants catalans, quines serien aquestes 4 frases per presentar Occitània, per tu, als joves catalans, per explicar què és Occitània? Jo crec que per explicar en 4 frases la nació occitana, o almenys el que jo conec, humilment, no? El que jo conec de la nació occitana, és que la nació occitana és una nació amb molts anys d'història, amb moltes coses per aprendre, que ens pot aportar molt, que pot aportar molt a la humanitat precisament per la seva història i pel seu pas dels anys, i que és una nació amb gent molt orgullosa de si mateixa, i això és molt positiu, perquè quan una persona està orgullosa de pertànyer a la seva nació, la defensa, l'explica, i això és molt bo. Els catalans també hem d'aprendre dels occitans a l'hora de sentir-nos orgullosos de la nostra nació, del nostre país, explicar-lo, defensar-lo, compartir la nostra llengua. A més, és un país molt maco, és un país únic, és un país únic. Costa d'arribar-hi, jo que vinc des de Barcelona, costa d'arribar-hi unes quantes hores, però veus un paisatge magnífic, no? I és únic, s'ha de viure. Occitània és un país que s'ha de viure i que amb orgull i una mica d'estratègia, que és allò ensenyant l'occità als nous i tal, pot ser en un futur un país normalitzat, una nació normalitzada, que és el que ha de ser perquè és una nació única, no equiparable a cap altra nació del món i per tant es mereix el seu propi futur lliure, oi?